Tio, saps que surto a Tarracó Viva? Que sí? Sí, sé parlar llatí i tot. Hosti, ets un Latin King, no? Sí. Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis de Tarragona Ràdio comença el No Som Ningú. Hola, què tal? Soc el Guillem Gisbert. Això és una salutació per la gent del programa No Som Ningú, de Tarragona Ràdio. Una abraçada forta. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. I avui parlarem sobre com era pujar de lliga en les competicions romanes o el que és el mateix Gladiator 2. I vingut des de l'arena de combat del meu gat, Pau Corbalan. Hola, hola, molt bones. Amb tots vostès, l'esclau de Vinyuales, Pau Melero. Petons romans. I creient que controla el programa el nostre emperador Adrià Jurado. Benvinguts al No Som Ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair a Tarragona Ràdio per l'espai, a l'Anna Darby per les magnífiques veus en off i a la tècnica Sílvia Garcia, avui acompanyada per la Laura Flix, per fer possible aquesta retransmissió. Una setmana més, la voràgina de la immediatesa consumeix la nostra actualitat. I avui no podem evitar parlar de que un ancià amb demència ha provat llançar míssils nord-americans contra Rússia. Tot i que Putin va deixar molt clar que això era la seva línia vermella i que si no faria servir armament nuclear, bé, tot i estar a puntet d'haver de reproduir escenes de salvant el soldat Ryan, no? Confiem en només haver de seguir fent les de Gladiator. Sí, quedem-nos amb això. Perquè ara, mentre els emperadors juguen al poder, nosaltres podem intentar amb honor i força defensar les nostres cases, que és l'important. Perquè sí, Arran haurà pintat la casa del Piqué i el Piqué ho estarà passant fatal a casa seva però el cabró té una casa, especula amb bastantes més, quan molts de nosaltres amb sort ens aconseguim una habitació amb els nostres sous. Que cuidado, també s'ha de dir que mare meva. Sí. La veritat és que el problema de l'habitatge sí que és per baixar l'arena. Per això us animo a tots a baixar a la manifestació per defensar els drets de l'habitatge el dissabte 23 de novembre aquí a la nostra ciutat, a Tarragona. I direu, quan és això? Quan? A 12:45 a la plaça dels Carros. Per qui no sàpiga l'hora catalana, a les 11:30. Vale? Important. Gràcies. Després, perquè li interessi, hi haurà autobusos per anar a Barcelona. Mireu l'Instagram del Sindicat d'Habitatge de la ciutat, @TGNSindicat, i us informeu. Tampoc us donaré jo tot, Clar. I poca cosa més a dir en aquesta setmana. Defenseu les vostres cases com si fóssiu Paul Mescal defensant els seus gladiadors. I ara sí, el No Som Ningú, cinema de proximitat contra tota autoritat. Prepareu les crispetes, que comencem. No som ningú, el programa del setè art que no sabies que necessitaves. És que encara estem al·lucinant una mica. Assimilant-ho, Assimilant Ja. La petita aportació de Guillem Gisbert. Estic al·lucinant. És que jo ho vaig a veure aquest dissabte. Ja. O sigui, no sé, encara no. Bueno, pues, i com t'ha vist a tu la pel·lícula? Perquè tu veuràs a Guillem Gisbert, molt bé, però la pel·lícula com t'ha vist a tu, Pau? A mi la pel·lícula m'ha vist... Doncs mireu, jo venia d'intendent d'un cau, de tot el cap de setmana, aleshores jo estava bastant fotut, em vaig dutxar, així que... Cosa que em va agrair. Podries haver anat ben gladiador, Podria haver anat d'outfit de gladiador. He de dir que, clar, la gent de la sala ho va agrair. La pel·lícula no, perquè no em podia olorar, però la gent del costat ho va agrair bastant. Sí. I no, res, em va veure... Tenia gent al costat, Tenia gent al costat. La sala estava a rebentar. També us he de dir, la sala estava a rebentar, per què? Perquè vaig haver d'anar a veure-la en castellà, perquè les hores... No! Però per què? Perquè... les hores que estaven en català eren hores que, si vull tenir una vida, doncs no les puc anar a veure. Si us plau, cinema, poseu les sessions en català unes hores que em tinguin una mica més de sentit. @ocine Gavarres. Poseu la pel·lícula en català, perquè encara no l'hem trobada. No, primer, si l'està
que no hagi de fer jo jeroglíficos ni fer-me jo Indiana Jones per investigar pel cine on collons està la sala que ho fan en català. I després a Rovellelmo, l'altre cinema de Tarragona. Home, sí. A les 3:45 un dissabte. Que jo vull... El dissabte de l'estrena a les 3:45, quan hi havia 8 sessions en castellà. Horrible. 2 almenys en català, por favor, que no pedimos tanto. A l'hora del cigaló, saps? Que li digui en castellà perquè m'entenguin, perquè si no m'entenen aquesta gent. Clar. A tu, Pau, com t'ha vist la pel·lícula? Doncs mira, jo la vaig veure també en castellà. Sí, bueno, horrible. Però perquè no hi havia en català i en 4D, la vaig veure en 4D. Sí. Va estar molt bé, o sigui... 4D de què? Dinàmic? Dinàmic, difícil, difícil i et van dir recorcholis, però en 4D. En 4D, sí. Bueno, que terrible, Penseu que, clar, jo el referent que tenia era el PortAventura, el Sami. El Sea Odyssey. El Sea Odyssey, això. El Sami era el Dauphinet. Sí, que maco, Doncs era pràcticament el mateix, però amb carros de... Ja no hi és? No, ara hi ha coses de... Van canviant. Coses de dinosaures... Bueno, que va haver-hi un moment en què li van tallar... Ja li tallen el cap a un... El Sami? No, a Gladiator. Li tallen el cap amunt i va sortir com aigua. Això ho vaig agrair, vaig com... Que bé, potser algú escopint-te des de darrere, t'imagines? O des de dalt, que el 4D gent escopint des de dalt del cinema. No, però va ser curiós, si més no. Però clar, al principi et posen com un vídeo i et remouen així i vaig dir, hòstia, 2 hores així, arrojo aquí mateix. Com a The Substance, Sí, però no. No, al final no va ser... Bueno, molt bé. A mi em va veure fatal. Fatal? Ningú m'ha preguntat. No, t'anava a dir ara. No, però ja que estem, anem a fatal, però destrossat totalment, Era un dia, no tenia ganes de res, estava... I vaig anar i vaig dir, doncs he seguit igual. I fins aquí em va veure malament, sol en aquella fila. He de dir que sí que la vaig veure en català, tot s'ha de dir. Molt bé. Estava prou bastant ple al cine per ser una sessió a les 5:30 a Vilanova i la Geltrú, que també vaig haver de fer malabarismes per poder-hi anar, un diumenge a les 5:30. I a Vilanova i la Geltrú, Que fa moltes coses a les 5. No se t'ha perdut res allà, com perquè a sobre hagis d'anar a veure aquesta pel·lícula. Allà només et perd el tren. Sí. I la paciència. I la paciència. Sí. No, molt trist, molt trist. Doncs dit això, passem al resum de la pel·lícula. Passem? Vale. No som ningú. El teu programa de cinema de confiança arriba a Tarragona. Tots els dimarts de 9 a 10 de la nit, en directe a Tarragona Ràdio. El resum del film, portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Ridley Scott, aka Ricky Scott, i es va estrenar el 15 de novembre de 2024 per Sant Albert. Doncs comencem. En una ciutat encara no conquerida per Roma tenim un senyor molt fort i molt guapo, Paul Mescles, amb una nòvia molt forta i molt guapa. Però quina sorpresa, ningú s'esperava ben en el romanç liderat per un altre romà molt fort i molt guapo, Pere Pascal, i aquests maten a la dona de Paul Mescles. I aleshores en Paul Mescles desenrotlla el punt principal de la seva trama, matar a Pere Pascal. Total, que com ha guanyat el romanç, doncs el Paul Mescles es converteix en gladiador, perquè és un esclau i tal. I vol arribar al Coloseu per intentar pelar el Pere Pascal. Així que lluita molt fort i molt dur i va pujant rangs a les lligues fins que arriba al Coloseu. Total, que ja fan uns jocs molt especials i és l'oportunitat per matar el Pere Pascal. Però a la vegada hi ha una història paral·lela de política. I que si intríngulis polítics, que si la filla de l'exemperador, que és la mare del Paul Mescles, que si el marit és en Pere Pascal, que és en realitat bo, que si la parella d'emperadors són uns ossos avorrits, que si en Denzel Washington en fa mandra tota la peli, que si ara hi ha la revolució, que si la revolució el pillen els dolents, que si ara el Paul Mescles fa una altra revolució però de gladiadors, que si maten a la filla de l'exemperador, que si maten en Pere Pascal però quan ja és bo, i tot per acabar matant a tots els dolents i acabar amb una escena testosterònica amb 2 exèrcits a Roma cridant glòria al nou emperador Paul Mescles! Fi! Desfilmant el film. Hola, amics. Benvinguts a Desfilmant el film. Aquesta secció on aprenem coses de la pel·li mitjançant un concurs lamentable. Ho fem així perquè som incapaços de retenir informació
pel simple fet de que som imbècils. Bé, mecànica senzilla. Jo us dono 3 opcions i si les sabeu heu de cridar AVE i aixecar el braç. El del Camp de Tarragona. Oh, Bueno, No estàvem amb els romans. sí. Bé, la primera pregunta, amics. Com es deien els dolents de la peli? Opció A, Caracalla i Guetta. Opció... o Geta... O sigui, Guetta, no? Guetta. Opció B, Caracalla, Guetta i Macrinus. Opció C, Caracalla, Guetta, Macrinus, el senador, aquell que li faltava cabell, el fill de puta que pega els esclaus, una societat decadent, els micos mutants, els taurons del Coliseu, el rinoceront muntable, que es podia muntar, els nens que juguen a futbol, les comportes secretes que s'obren com si estiguéssim a Tatooine, o, en fi, un altre cop, la societat decadent. O D, Ridley Scott. AVE. A Pau. Ridley Scott. Resposta correcta. M'agrada que des d'un principi ja s'està veient per on anirà el programa. La veritat. Segona pregunta. Quin pressupost tenia la peli? Opció A, 210 milions de dòlars. Opció B, 48 milions de denaris. Opció C, denaris és la moneda, no d'arcaris. Vale. Sí. Opció C, 211 milions de dòlars. AVE. 211 milions de dòlars. I realment no ho sé. Resposta incorrecta. 210 milions de dòlars. Resposta correcta. Imagina que pel que sigui la moneda romana avui dia és més valuosa que els dòlars i fossin 48 milions de denaris. És que saps què passa? Que ell havia fet la transcripció? No estic tan palla, estic, però vull dir... Tercera pregunta. En quin període de l'època romana passa la peli? Opció A, en el segle 3 DC, després de Crist. Opció B, en el segle 3 AC, abans de Crist. Opció C, en el segle I. ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? ¿A quién no le va a gustar? AVE. Pau? Jo dic en el segle III. A. Després de Crist, perdó. Pau. Resposta correcta! Avui brutal pallissa del Pau, Sí, Mare meva. sí. Està manyat. No veus que ve de senador? Manyat i flaquer. És que ell va viure de veritat l'època. Clar. Quarta pregunta. Exacte. Això ha vingut per quedar-se, Sí. De quin gènere és la peli? Opció A, acció i aventures. Opció B, peplum. Opció C, aventurae i hostiatum. AVE. Opció C, aventurae i hostatium. Resposta incorrecta. Una cosa, però això és una... Com has de ser, això? Rebot, Pau? Peplum. Resposta correcta, sí senyor. Mare meva. Per qui no ho sàpiga, el peplum, plural pepla, también conocido popularmente como espada y sandalia, es un género fílmico que comúnmente puede conceptualizar de tal. Bueno, ya eso. Muy bien. Gràcies. I última pregunta. Aquesta l'he pensat. L'he llegit el guió i la porto pensada. L'última pregunta. Qui l'encerti guanya el concurs. Cinquena pregunta és: què veu en Pere? Llet Pasqual. Resposta correcta! No t'estic creient! Sí. Clar, és Pere Pascal. Hòstia, la puta. Què veu? d'oro. Doncs llet Pascal. Però, avui Clar, què ha passat? Què ha passat aquí? Estàs. Simplement estic. Avui estic. No. Faltes de respecte contínues en aquest programa. No, això es parlarà després quan anem a sopar. Perfecte. Seguim. Endavant, Amb el programa. No som ningú, el programa que escolten Harry Potter mentre guanya punts per Gryffindor només per respirar. Seguim aquí a Tarragona Ràdio, al 96.7 de la FM, parlant de Gladiator 2, el No som ningú, cinema de proximitat contra tota autoritat. Ara traurem la llibreta amb els apunts en Kubrick.
Els apunts d'en Kubrick. Bona tarda i puta setmana. Avui sobre... Avui sobre aquesta llibreta, una llibreta que m'ha costat de portar avui, la veritat, perquè vinc preocupat, la veritat. És que no he passat el millor cap de setmana de la meva vida. Cert que estic una mica saturat i amb el fred no m'estic motivant. És això que et para una mica, no? Et congela, no? Exacte. Però la meva preocupació, la que realment em té inquiet al llit i no em permet dormir, és en Ridley Scott, la veritat. Per això avui li he volgut escriure una carta personalment a Ridley Scott, ja que, francament, em té molt preocupat. Ostres. Benvolgut Ridley. Avui t'escric amb el cor a la mà. Estic trist i estic desolat. La fàbrica dels somnis s'ha buidat. Les majors a les plataformes s'han entregat i la decadència de Hollywood s'entrega a la soporífera i homogènia societat que només demana productes amb poca profunditat. És un verset. Ridley, t'escric desolat i amb el cor a la mà. T'escric lamentant que el futur del cinema tal i com el coneixíem és incert. Pocs corrents es perfilen com a trencadors i cap d'ells aconsegueix ni la força ni l'honor. Ridley, t'escric desolat i amb el cor a la mà. T'escric recordant en el que el passat vas arribar a fer. T'escric per recordar amb nostàlgia les cares d'incredulitat amb les que em deixaves al veure Los Angeles de Blade Runner parlant a través de la música. Com construïes aquell coliseu que Gladiator, la bona, era un personatge més. Com a Tarragona. T'escric desolat i amb el cor a la mà, recordant com jugaves amb la càmera i que bé que la posaves. That's what she said. Aquella manera de filmar, muntar i explicar a través de les imatges amb guions que sense ser grans eloqüències que guanyaven amb escreix a molts dels grans guionistes. Però Ridley, t'escric desolat i amb el cor a la mà. T'escric per dir-te el que tu ja saps. Hollywood, a millor vida, ha passat. Que és Mestre Yoda o com? Però Ridley, si t'escric desolat i amb el cor a la mà, és per dir-te lo profundament trist que m'ha posat veure la realitat. Veure que m'has enganyat. És un home. Ridley, ja no et reconec. Pensava que un cop arribes a l'elit del cinema, ja l'únic que importava era fer més cinema. Però el que no m'esperava era que des de dalt i amb Hollywood moribund al llit, només volguessis fer diners. Ridley, m'has decepcionat. I això per sempre quedarà marcat. No oblidaré el plaer que m'has donat, però tampoc oblidaré com em vas deixar tirat a mi i a la ciutat dels somnis frustrats. Bravo! Al ritme de la peli, en Pau Melero. Això de no tenir la meva veu gravada és perquè jo pensava que aniria a improvisar cada setmana cosa diferent, però al final ho acabo fent igual, per tant ho podria gravar i estalviar-me el no entrar bé. Pot ser. Però molt bé. Doncs mira, avui el ritme de la pel·li serà molt curtet i no m'ho he currat gaire, igual que no s'ha currat el compositor. Ja començo també bastant deixant-la... Saps? Bàsicament, aquí hi ha hagut un canvi. A la primera pel·lícula, el compositor era Hans Zimmer, mític Hans Zimmer, també amb una senyora que es diu, suposo, no? He mirat si està viva o morta, Lisa Gerrard. Lisa Gerrard parlarem després d'aquesta dona. Bàsicament, Hans Zimmer va fer una banda sonora de les més mítiques del cinema, Gladiator 1, les bandes sonores, o sigui, els leitmotivs evolucionen, està molt bé, tal, recorden. Després fins i tot va ser tan heavy que el compositor de Pirates del Caribe, que ara mateix no m'apilleu qui és, crec que és Tyler Bates, no ho sé, crec que no. Jack el Destripador, li va copiar. El músico. Si la gent s'escolta The Battle, de Hans Zimmer, li sonarà que flipes a Pirates del Caribe, o sigui que... Molt bé, exacte. Però com ha entrat? Sílvia, tens exactament de qui és Pirates del Caribe? Tens el compositor per dir-m'ho? Sí? Ara m'ho diràs. Ara. Cap problema. I ara parlem per sobre de la música abans que salti el copyright, perquè si no Disney ja ens fonarà. Miquel el músic.
Com es diu, Sílvia? El compositor? No ho trobes, no passa res, això és que no era important. Bàsicament, aquest senyor va copiar de Battle, a lo que vull, que m'estic tirant. Aquesta pel·lícula han canviat per Harry Gregson Williams. I direu, qui és aquest home? Qui és aquest home? Molt bé, gràcies. Aquest home ha fet dues coses bones a la seva vida. Bueno, tres. Primer, tenir un nom tan xulo, perquè Harry Gregson Williams està bastant xulo. Sí. Després, ha fet la banda sonora de Rec, que fora de les cançons que van escollir, Fairy Tail i totes aquestes coses estan guais de Rec. Després ha fet la banda... Ja estan remesclades, que hi ha una feina d'aquest home, igualment. Està molt guai. Has agafat, poses tot i remous i endavant. Després va fer les Cròniques de Nàrnia, que la banda sonora està de puta mare, però després ha fet coses que a mi personalment m'agraden, però la gent no gaire, que és El Regne dels Cels, crec que té molt bona banda sonora, Wolverine Origins també té bona banda sonora, però Harry Gregson Williams té un problema. Va malament de pasta, a vegades. I agafa coses de puta merda i fa bandes sonores de puta merda. O el millor és que Rec i Nàrnia les va copiar i ja està. Perquè és que aquest home ha fet Megalodon 1 i 2. Li va agradar molt composar Megalodon 1. Jo et diré que no sé qui se li va acudir fer la 2 de la pel·li. En general, quin productor va dir sí, això d'un tauró gegant que menja gent. Després va fer... Calla! És bona idea. Ratòmpolis. Saps el que és bona idea? Taurons! Al Coliseu, perdó. Ratòmpolis. El polis de... La polis de ratolins. De ratolins, Ratòmpolis, cuidado, aquí hi ha punta maneres. Molt bona Ara pel·li, mateix aquest home, a mi m'agradava bastant, però la banda sonora, una puta merda. Ara mateix aquest home es dedica a fer documentals d'animals a Disney Plus. Ara fa documentals, aquest home, que és una mica com ja la jubilació de la gent que fa bandes sonores. Sí, coses d'aquestes. El hombre y la tierra. Sí, molt bé. Sí, no, cap problema. Que depèn de com empatitzes amb un o l'altre. Si el documental va de micos, et sap greu. Si el documental va del lleó, de puta mare, saps? Però bueno. Bàsicament, aquest home... Però tinc una connexió que m'he inventat jo. Aquest home també va fer la banda sonora de l'Equalitzador. Que és... Qui és el protagonista de The Equalizer? Denzel Washington. Oh, tens la sintonia de Detectiu Conan? Esclar! Això... Espera. Què? M'he tret les ulleres i me les he tornat a posar perquè no m'està escoltant a la ràdio. M'ho he tret jo això de la màniga una mica, però jo crec que Denzel Washington li van dir no hi ha diners perquè torni Hans Zimmer, o a lo millor Hans Zimmer va dir que no volia, i aquest home va dir jo conec un home, a les dues que he fet jo de The Equalizer, que m'ha fet a mi la banda sonora, el truco i que vingui. I va venir Harry Gregson Williams dient bueno, la sabata és enorme, no puc fer de Hans Zimmer, i en comptes de copiar el que ja estava fet, copieu, no passa res. Sí. S'ha dedicat a fer una puta merda, d'acord? L'únic tema que val la pena, posant-me més seriós amb aquesta cosa, és Strength and Honor, Força i Honor. Que vosaltres direu, a quina escena surt Strength and Honor? A quina escena surt? Sortirà l'escena on es parla de Força i Honor. Doncs no surt l'escena, aquella escena. La foten els crèdits. Aquella puta peça. Aquella peça, l'única que val la pena de tot l'àlbum, la foten els crèdits. No sona aquella escena. En sèrio? Sí, no sona. Però quins crèdits, Quins crèdits, si vols. I passem a la mateixa passada, Lisa Girard. Tinc un dubte per vosaltres. Pau, Adrià. Sí, endavant. En quin idioma, teniu la lletra al guió? Sí. En quin idioma està composada aquesta cançó? Now We Are Free. Hebreu. El Pau diu hebreu? Hebreu. Adrià? Hòstia, clar, el del xalom és hebreu. A mi també em diu hebreu, però i si és un llatí raro? Val. Molt bé, no és xalom. Mireu, perquè hi ha un moment que la lletra diu Lala da pa lena da na. Le da paná, que és pobre, perquè le da és paná... francès mal parlat. Ok, és francès mal parlat. Le voulou gasol sans plom. Ui, sí, bonjour. Hòsties. Ens quedem amb això. Pau, tu et mantens amb hebreu? Jo amb el... Sí. Lisa Gerard, la compositora. En català! En català! Lisa Gerard es va inventar aquest idioma. Molt bé! No existeix. L'alada pa de la de na significa corre amb mi ara, soldat de Roma. Això que t'adones que té un nom, que es diu tenir una cara molt dura. No, té un nom de veritat. Es diu idioglòssia, es veu. Que és que aquesta dona es va inventar aquesta melodia i va dir, pues jo aniré improvisant i el que surti significarà el que a mi m'adoni absolutament la punyetera gana. Saps què passa? Com no hi ha un compte a l'Instagram que es diu @mantinga el llatí, ningú podia parlar sobre aquest tema. Clar, però que jo durant tota la vida que he escoltat aquesta cançó pensava que significaven coses. Mai xolón de la flor. Pues no, és aquesta dona fent... Com quan Armstrong feia scat, que era... Pues literalment el mateix. Ves, això, ara que està dient l'ala de padana, signifiquen coses, això.
Sí, però per què vol? Perquè ja diu què significa això. Sí, jo puc dir que significa que he d'anar a comprar pa demà. Sí, és com... He d'anar a comprar però també us he de dir una cosa. demà. He d'anar a comprar el pa dur demà. No tindré per l'entrepà. Molt bé. Sí. No, acaba, sisplau. No, ja està, sí, he acabat. Bàsicament el que vull dir és que Lisa Gerrard, la gent dirà que, quina cara més dura, tu vas inventar. Tolkien va fer el mateix amb l'Èlfic. Clar, sí. S'ho va currar una mica més. Però com I ja que està. Tolkien era lingüista, doncs ja li Doncs ja compres està. tot. I aquesta dona no pot ser ideglòssica, saps? Així que no res, que sapeu que aquesta dona va trolejar a tot el món i endavant. I parlant de la segona pel·lícula, bàsicament resum que la banda sonora no ha servit d'una merda i que aquesta cançó la posen els crèdits i que a vegades agafen aquest mateix leitmotiv però l'utilitzen molt malament i repetir. Ja està, punto. Molt bé. En general, una puta merda. Que no us han recordat de la banda sonora? No. Perquè li manca èpica, que és una cosa que parlarem a Tertúlia. A la pel·lícula li M'he manca... carregadet a la tertúlia, veig? Joder. Hòstia. A la pel·lícula li manca èpica, per tant, la banda sonora no és èpica. Vale. Ara a mi m'interessa saber de què va. De què va? De què va? Vale. Vinga. Un moment, però això de què va? Seguim aquí a Tarragona Ràdio, al 96.7 de la FM. Som els No Som Ningú, parlem de cinema i... A vegades. Bé, a vegades. O a vegades sí, a vegades no. Però realment el que fem és cinema de proximitat contra tota autoritat. Segueix-nos. Cling. Bé, Però no pel carrer. no pel carrer, sisplau, fa una miqueta de por. Vinga, som-hi amb la secció aquesta de què va. Bé, la pel·li va de la història d'en Lucio, en català Lluç, que és un esclau i tal. Ja ho hem vist al resum del film, això. Però un dels temes principals de la pel·li és el Panem et Circenses, o sigui, és que soc també una miqueta ja, pa i circ, saps? Que és allò d'entretenir el poble per a que no es revoltin i així tenir-los controlats, com fan amb nosaltres, amb el futbol, o amb els 34.000 podcasts que hi ha. Bé, doncs, des del Departament d'Afers Cinematogràfics, el Pau i jo hem investigat maneres peculiars d'entretenir el poble. Vinga, anem amb la primera. Sí, començo. Endavant. Doncs mira, Adrià, Adrià i Mont, no? En Sí. general, i Sílvia i tothom. Us portem festivitats. Una que està aquí a propet, a Castrillo de Múrcia, a Burgos. Durant la festa del Corpus Christi existeix la festa que es diu El Colacho, sense llegir gaire. Adrià, tu El Colacho a què te sona? De què anirà El Colacho? D'hòsties, companys. D'hòsties. Sí, Doncs sí, és sí. un home Sí, senyor. disfressat de diable saltant per sobre de nadons que han nascut l'any anterior. Exacte. Guapíssim! M'agrada molt, Està molt xulo. Deixa endarrere la tonteria aquella de portaré el xumet a la molassa. No, la merda. No. El nen l'ha de saltar un diable. Sí. L'ha de saltar un no, diable no val. per sobre, que com calculi malament acabarà votant a les dretes o alguna cosa així, el nen sortirà tonto, però bàsicament aquesta pràctica remunta al segle... Què? Està molt bé culpar el diable que salta dels mals del futur del nen. És que es va entrebancar i ara li vota va bé. PDeCAT. Ai, vaja. Bàsicament ha estat declarada festa d'interès turístic nacional. Jo no sé d'interès turístic, però a mi sí que m'interessa, la veritat. I això és una pràctica del segle XVII. Molt bé. Bàsicament. La següent és la regata de llaunes de cervesa a Austràlia. Bueno, bé, la regata de llaunes de cervesa és una regata, no?, amb llaunes de cervesa, de Darwin. És un esdeveniment que... De Darwin. De Darwin és perquè el poble on es fa es diu Darwin. Sí, Cosa que m'ha semblat... No, que s'ha inventat ell. Ho he dit... No, i no és que s'apliqui la teoria de Darwin sobre els que fan això, Realment que també. sí. Jo crec que també. Austràlia. Darwin, Austràlia. Okay. Primera notícia, Endavant. És un esdeveniment que combina competició, reciclatge i creativitat. Els participants condueixen vaixells amb llaunes de cervesa i, bueno, competeixen una cursa. Heus aquí una regata amb llaunes de cervesa. Sí. Bueno, molt bé. Des del 1974. Sí. Aviam, a Austràlia algú molt vell no podia ser. És un país que molt vell no... Al segle XVII no existia Austràlia. L'estaven construint encara, amb llaunes de cervesa. A més, tenen aranyes, que Sí. no té res a veure, però és una dada que us deixo aquí. És d'aquestes coses que dius, per què he d'anar a Austràlia? Per aranyes grosses, molt de camp... No, deixa. Oh, 40.000 cangurs, Sabies que tots els cangurs d'Austràlia podrien conquerir Catalunya? I a Uruguai també.
tocaria a 4 cangurs per uruguaià. Sí, però més o menys tenim la mateixa població que Uruguai. Doncs 4 cangurs per català. Jo no podria, amb 4 cangurs. Estan mamadíssims, Jo deixo em posin a la bossa i que em converteixin en un gladiador si cal o en un esclau, perquè jo, per condicions físiques, netejar terres de cangurs. M'agradaria, al futur. Passem als hòmens de molsa de Béjar. Els homes de molsa és literalment això. A Béjar, Salamanca, també durant la celebració del Corpus Christi, jo no sé què els hi passa al Corpus Christi d'aquests pobles, surten un munt d'homes en processó completament coberts de molsa natural. Us ho prometo, busqueu a Google hòmens de molsa de Béjar. És l'hòstia, van totalment camuflats. Això es veu que és una llegenda que diu que els cristians es van disfressar amb aquesta molsa per recuperar la ciutat durant l'ocupació musulmana. I, bueno, junta moltes coses, però és superbèstia. Sembla que vagin amb uns tratges antibombes verds. És increïble. Us recordeu de José Mota del Behind the Musgo? Pues aquesta gent es transforma literalment en musgo, en molsa. És increïble, busqueu. Semblen superadorables, però fan por. Això aquí a Catalunya és il·legal, perquè el Jordi Pujol ho va prohibir per lo dels pessebres. És vital, no es pot treure molsa. I ja no puc posar-li jo al meu pessebre, jo una mica de molsa ni de res. Ni sorra, no es pot treure sorra. No. Però en canvi paper de plata per fer el riu sí. Això sí. Això sempre queda de pessebre. Això és sobretot molt ecològic. No, però que després s'ha fet real, perquè els peixos que hi ha als rius porten paper de plata. Exacte. Recordem que estem dient diverses cosetes que passen realment de la realitat de Panem et Circenses. Són coses que entretenen a la penya Usquins. Realment van bastantes, les anem fusilant perquè... Vale, el Cascamorres... que és un tio que va de colorins, perquè he pogut entendre així molt ràpid, tu, Pau, em corregeixes. És un tio que va de colorins i el que ha de fer és anar a robar la verge del poble sense que ningú el taqui. I mentrestant la gent l'insulta i li llença merda per tacar-lo. Pintura, fang, etc. Sí. És el Cascamorros. A més, suposo que serà un honor per a la persona del poble que va robar la verge. Òbviament. I del poble li tira merda. I és de Gaudix i Baza, a Granada. Però que ho ha de portar d'un poble a un altre. S'ha d'anar des de Guadix fins a Baza amb la verge. Mentre tothom l'insulta, és increïble. Espero que no hi hagi molts quilòmetres. No ho sé, això sí que no ho he calculat. Perquè això ja seria espectacular, com a sobre hi hagin 10 quilòmetres a córrer amb la verge, que deu pesar lo seu, la punyetera verge. Sí. I a més tota gent allà... Tot el culo! És que... Encantat! Total. Molt fotut. Vinga, va. Passem d'Espanya i passem a les dues últimes. Molt fàcil. Chessboxing, no cal que ho expliqui. Bàsicament, han creat el 2003, igual que et faig un enroque, te disloco la mandíbula, d'acord? Entre enroque, sí. I bàsicament és això des del 2003 que ho van crear i s'ha expandit bastant bèstia. I l'altre, doncs, Air Guitar Championship, no? Doncs és un campionat de tocar la guitarra com si sense tenir una guitarra, amb l'aire, Air Guitar. Bàsicament, alguna cosa apuntada a això? Zero. Que aquí necessites molta bueno, imaginació. bàsicament això, l'objectiu del campionat al principi era promoure la pau mundial sota el lema amb una guitarra d'aire a les mans no pots sostenir una arma. Exacte. Molt hippie tot, però clar, què vols que et digui, saps? Realment pots Masturbant-me tampoc. I no fem un festival d'això, saps? I no agafes l'aire, sinó... Busca internet, no volem saber-ho. A part d'això, hem portat també unes propostes de nosaltres com per entretenir la gent, d'acord? Aquí estan les nostres propostes, vale? Les nostres propostes. Primer, un torneig de balcòning des del balcó del Mediterrani. Exacte. Molt bé. Tun, tin, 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 tin. Balcòning! Vale, calmem. Després tenim apilar-se els uns sobre els altres i practicar l'endogàmia. Això em sona, però no sé el que és. El millor a Castells. Clar. Sí, ara mateix hi ha 4 colles castelleres enfadades, almenys aquí. Aquí amb torxes. Amb torxes. Pues que facin un pelat que entri. Bé, és igual. Fer com un ball del fanalet, d'acord? I encendre la flama del fanalet. Sabeu què és el ball del fanalet? Sí. És un ball que tens fanalet. No, ja està. Més, no té molt de misteri. Però encendre la flama del fanalet amb com es diu? La flama de la Repsol. Oi, Déu meu. Faria molt Tarragona. A nivell perillós, molt bé, eh? O sigui, a nivell... Sí, perillós, molt bé. M'ha agradat dir-li això. Quan ton fill estigui menjant plastelina, mira, a nivell perillós això està molt bé. Molt bé, a nivell perillós. És educativament, suposo que sobretot reforç positiu sempre. Després, jo tinc una altra idea. Apilar-se els uns sobre els altres completament ebris i fer caminar l'estructura. Allò que ja hem parlat de Castells abans. Sí, perdó. Vale. I per acabar, al cap i a la fi, doncs,
tornar a utilitzar l'amfiteatre romà pel que servia inicialment, no? Doncs perquè es matessin allà i ho tindríem. I no per fer sortides culturals, per cert. Jo t'he de dir que quan jo anàvem al col·le ho fèiem servir per això. Tu arribaves amb el col·le, trobaves un altre col·le i... Sí, però quan passava això era muy piquito, mucho piquito, però després no hi hauria les hòsties, ¿sabes? Bueno, això perquè no venia amb un institut rural, nen. Clar. Bueno, doncs fins aquí el de què va. I ja està, tu. Anava d'això. No som ningú. El programa que s'escolta al Falcó Mil·lenari quan salta a la velocitat de la llum. Com si fuera un pepino. L'escena final. Ara estem aquí a l'escena final, no? El moment aquest en què farem tertúlia. Avui, per fi, ens hem reservat temps de tertúlia, ens hem reservat un temps per xerrar, que ara mateix estic utilitzant en dir res. Per tant, Pau, jo sé que, Melero, en concret, sé que t'ha arribat una informació. M'ha arribat una informació, sí. Explica'm una mica ben bé què és el que ens ha arribat. Ens ha arribat, per primer cop, en primícia, el primer àudio d'un oient. Bé. Molt bé, molt bé. M'explico en què consistirà això. S'aplaudeix. A partir del dia d'avui, vosaltres, els nostres oients, podeu enviar-nos àudios sobre la vostra opinió de la pel·lícula. 1 minut. Prou. Poc és gaire. Si és més, us el tallarem. 1 minut és més que suficient per explicar el que cal explicar. Us seleccionarem la millor part. Sí, bàsicament. No us enrotlleu gaire. I avui comencem amb l'àudio d'un noi que es diu Magí, i que ens explica la seva opinió sobre Gladiator 2. A veure què opina. Hola, què tal, com esteu? Soc el Magí Pallejà i una abraçada fortíssima a Pau Melero, un gran amic. Gladiator 2, una pel·lícula grandiloquent, gran producció en el que ve a ser efectes visuals i acció posada en escena, òbviament, però fallida per tots costats en el que per mi hauria de ser la base d'una gran pel·lícula, com va ser la primera, que és la trama, la història, narrativa, guió, construcció de personatges, motivacions d'aquests, i d'alguna manera intenten vendre't que és un homenatge a la primera pel·lícula, sobretot a Máximo Décimo Meridio, però ho fan mitjançant guinyos ridículs, clichés molt gratuïts i baratos, i que realment no pots empatitzar amb cap personatge, sobretot el protagonista, perquè no et deixen fer-ho. I realment falla per tots costats, en aquest sentit. I al final ja és la gota que colma el vaso, no? Però bueno, aquesta és la meva opinió, una abraçada i que vagi molt bé el programa. Moltes gràcies, Magí. Per què al final aquest, Magí? Per què la gota que derriba el got? És un final obert. No se sap. No, obert et deixa el cul. El del Magí. Perdó. No. Doncs moltíssimes gràcies. Si voleu que el vostre àudio surti a programa, ens ho envieu per DM quan anunciem la pel·lícula, si no, no sé quina opinió ens enviareu. I si ens coneixeu personalment, ens el podeu enviar pel WhatsApp, no cal que sigui per l'Instagram, cap problema. I si ens veieu pel carrer i ens ho dieu a l'orella, intentarem recordar-lo molt fortament, però no prometem res. I si ens aviseu abans de dir-nos a l'orella, potser el gravem i tot. No, ho farem. Això no ho farem. I què han opinat els experts? Què han opinat els experts? Doncs mira, avui us porto només 2 crítiques, ja que més o menys la del Magí he vist que podríem dir que és un groc, no? És una crítica intermitja. Un groc una mica vermellós, Bueno, és que clar, perquè si et llegeixo a Carlos Bollero... A veure, endavant. Tenim que la força i l'honor són inexistents. El guió és tan absurd com involuntàriament còmic, prescindiblement interpretada per l'insults més cal, sense el menor magnetisme en el que compta ni en la manera de narrar-lo. Però qui és aquest senyor? Carlos Bollero és la persona que més estima el cinema i a la vegada més l'odia. L'odia tant que diu que va al cinema odiant el cinema. Però quan hi ha alguna cosa que li agrada diu, per fi. Cari, quina red flag, eh? És un senyor gran. O sigui, té restrenyiment cinematogràfic, no? M'agrada molt aquest concepte. Quan veu alguna cosa bona, s'allibera. Sí, però clar, és només... És com aquell avi que fa servir una caixa d'àlmecs, però només un li funciona. És que, a veure un moment. A veure, Adrià, no tots tenim el teu coneixement farmacèutic. És que és això. O sigui, treballo a una farmàcia i sempre està fent comentaris de medicaments i de mandangues, que està molt bé, perquè aprenem coses, però... I a més, me l'he inventat, aquest comentari, si tampoc és...
Doncs t'ha quedat de puta mare. Molt bé. No, molt bé. Alguna crítica bona? Sí. Tenim crítiques bones, també. Tenim un 4/5, perquè Carlos Bollero no li ha posat nota, aquí sí, de la Cinemania, Miguel Ángel Romero, que diu Ridley Scott porta de nou a la glòria al Coliseu. La glòria era la seva dona, perquè... T'imagines? Amb una seqüela somiada, tot funciona magistralment en el seu conjunt. Home. I assegura que el cinema Peplum, que abans ho comentaves, Què? està més viu que mai. Bueno... A mi que m'ho expliquin, perquè Miguel Ángel no sé Romero, quina pel·lícula més enllà d'això, eh? T'anava a dir, Miguel Ángel Romero ha vist un altre Gladiator, ha vist Gladiator 3. Sí, o sigui, jo de veritat m'agradaria saber quina pel·lícula ha vist Miguel Ángel Romero, o sigui, de veritat, perquè si has vist una pel·li tan bona, o sigui, digue-me-la perquè la vull veure, també m'interessen pel·lis bones de romans. Ben-Hur és molt bona. I és de romans. Sí, la nova no em va semblar tampoc tan dolenta l'última que va fer de Ben-Hur, però com l'original cap, No, amb més sala... És que jo soc molt fan de la història de Ben-Hur i de les quadrigues i tot això, però és que és la Fórmula 1, però millorat. Clar. Per què és millorat? El què? Perquè es poden matar. Perquè es poden matar. No, clar, jo et diré que la Fórmula 1 als 90 hi havia pilot per any, eh? La Fórmula 1 ara... Perquè la gent es caga allí, enmig, perquè els cavalls feien caques, i llavors Bueno, sí, no entrem Treien en amb això. les caques dels cavalls. Anem al tema, aviam. Amb la roda. Esteu d'acord amb aquesta gent? Esteu d'acord amb l'oient? Esteu més d'acord amb els crítics professionals? Quina és la vostra visió de la pel·lícula? O sigui, què us ha agradat? No us ha agradat? Pau, sí? Sí. A mi, personalment, em va sorprendre. Sí? Sí. Vaig anar allà, suposo que també que era perquè em movien molt. Clar, et van marejar. Sí, i em va sorprendre. Sí que és veritat que hi ha coses que dic, no, per aquí no hi passo, com els micos. Jo no havia vist un mico com aquell, era un monstre. Jo no ho entenc d'on ha sortit. Per què? Per què hi ha un mico de la pel·lícula, eren llibres primer, Pesadilles, saps? De Jumanji. De Jumanji, exacte. Què putes ha passat aquí? Taurons, bueno, en fi. Tot i que sí que és veritat que actually, tu m'ho corregiràs. Ara t'ho dic. Omplien d'aigua al Coliseu? Omplien l'aigua del Coliseu perquè aprofitaven que abans estava el llac de la Domus Aurea de Neró. Neró va fer un llac artificial a casa seva. Jo vull una piscina, no, que sigui un llac. Com Franco amb els pantans, doncs igual va fer Neró. Què passa? Que just quan van fer el Coliseu, els que van venir després, perquè van dir la societat romana està molt enfadada, cal pan i vino. Llavors van fer un Coliseu, que van aprofitar les canyeries una mica, però s'omplia, Pau i Adrià, 3-4 metres, eh? Sí. Per fer barquetes. La meitat de grans del que surt a la peli i, bueno, s'aixocaven una mica. Podem dir que un tauró no hi cabia allà? No. Ni doncs de perquè broma. Putes hi ha 3 taurons o 4... Sí. A més, un moment, tornem als micos un moment, Perdó. És que els micos em van rebentar. Primer perquè... Els micos et van canviar molt la vida, no? Aquí. És que no ho entenc. Sí, al final aquesta pel·lícula, en veritat, no va més cap a... The Planet of the Apes. Una mica, ojalà. Perquè al final acaba agafant el poder, El mico acaba tenint el poder. Sí, per mi, The Planet of the Apes és el Troy McClure quan fa... No sé si sabeu qui és Troy McClure del Simpson, no? Doncs quan fa el musical, jo tinc aquesta... L'original... Doctor Zeus. Perdó, micos, sí. Ja acabo. Quan ell mossega i tal, de cop, es carrega el mico, però que hi havia 3 o 4 i de cop paren per ell. Mira, això passa durant tota la pel·lícula. Si vols, passo a la meva opinió. Agafa el meu guant. Molt bé. A veure, me'l passes? Sí. Gràcies, me'l poso. Et queda molt bé aquest guant. Moltes gràcies. Bueno, va, per favor. Sí. Bàsicament, Adrià, la meva opinió sobre aquesta pel·lícula és que no té èpica. Totes les escenes que té d'acció acaben interrompudes perquè sí. Mossega el mico. Acaba. De sobte, la primera escena del rinoceron. Una cosa, no es pot cavalgar un rinoceron. Bueno, a banda de que no es pot... A banda, no serveix absolutament de res, és totalment inútil. De sobte, no, clar, te pego amb una ballesta, llavors l'escena anticlimàticament acaba. L'escena del vaixell també acaba. Quan maten a la seva mare, de sobte ell escapa i tampoc veus al final de la batalla. També, a la primera, maten a la seva dona, el noquegen i ja està, també acaba. No hi ha un final de cap escena èpica, però cap ni un. Careix d'èpica. No hi ha conclusió de cap escena final. Us imagineu, us imagineu de cop la batalla... Fum una fletxa i li dona la fletxa i de cop tothom... Pareu! Clar, és que sembla que hagin passat això. Que ens anem a una altra escena, sí. Ja està. Pareu, que...
Tallin! Ja és bona. Exacte. Però si falta matar el dolent. Estic a punt de degollar-lo. No, ja està. Ja està. Vale. Hi ha un canvi de càmera. No. Les justificacions perquè passin les coses són una puta merda. Perquè jo pensava, no, però és que fixeu-vos, jo pensava que la 1 durava molt més, perquè jo tenia la sensació de que estava molt més justificat i molt millor el fet de que Russell Crowe entrés al Coliseu i tot això, que ho vaig notar, bueno, mata-li a la dona ja, bueno, que entri ja a Roma directament i que es baralli ja perquè ho hem de fer ràpid. Hòstia, no sé, com ho heu vist? Tu, Adrià? Adrià, digues. Jo el que et vull recollir una miqueta és el problema de Ridley Scott. No us ha passat una mica com Napoleó? Sí, és que és el mateix guionista. Aquí vinc una miqueta. O sigui, 3 últimes pel·lícules de Ridley Scott. Napoleó, House of Gucci i aquesta pel·lícula, Gladiator 2. Mare meva. Napoleó, dirigida per Ridley Scott i guionitzada per David Scarpa. Aquest és el dolent. Vale? El David Peix, perquè té nom de... Bueno, sí. Molt bé. Doncs aquest no guionitza House of Gucci. El David no l'atrapen. No, perquè Scarpa. Mare de Déu, sí. Gràcies. Vale. No sé aquest no guionitza House of Gucci, però torna a guionitzar aquesta pel·lícula. Quin problema li veig jo comparant pel·lícules? Les 3 últimes pel·lícules de Ridley Scott. Si Ridley Scott al final és un tio que és un crack, és un... O sigui, ha fet coses meravelloses. El que us comentava jo abans a la meva secció. Havia fet coses meravelloses, però ara no se la juga. Plànols molt senzillets. Sí, ritme, molt bé. Tenim ritme tota la pel·lícula pel·lícula funciona molt millor que Napoleó. Sí, tot perquè, joder, també. Però l'èpica es perd. O sigui, Ridley Scott, ets un geni de l'èpica, no ets un geni del guió, siguem sincers. O sigui, per exemple, el que comentava abans el Magí. El Magí, li anava a dir genís, pobre, de veritat. Bueno, potser es diu genís. Perdó, Magí. Per les nits. Per les nits. De cop que és com... Per les nits com genís. Hola. Doncs el que comentava de que diu no, li falta un bon guió. Bueno, la Gladiator no té un bon guió, sinó té una gran feina de guió. Home. Té una bona estructura narrativa i està molt ben explicada i està molt ben feta la construcció des de les imatges. I també, home, però tu saps per què els personatges prenen les decisions que prenen. I aquí, el Lucio canvia d'opinió de voler matar el Pedro Pascal, de sobte, perdona per haver-lo matat, em vaig equivocar. De sobte t'odio, mama, de sobte vull defensar Roma, de sobte estimo a Roma. Però que això, també hi ha un tema de que el guió era justet a la Gladiator 1. No era un gran guió. Era un guió... Venjança. Funciona, i ja està. El guió... Hi ha un moment que a mi em va sobtar molt amb el tema del guió, que és com quan li diuen que és el fill. Que ell fa... No! I després diu... sí. Però és un debat que té intern i de cop diu... No, és que soy el hijo de... És literalment Homer Simpson. Sí. No. Bueno, sí. I no hi ha un moment de reflexió, de dir, hòstia, el que m'ha dit és molt heavy, però jo vinc d'aquest poble de dalt, però és que era molt petit. No, sí. Sabeu què passa? Que aquesta pel·lícula té màximo de meridio dependència. Té màximo dependència. No m'has presentat un personatge suficientment fort com perquè tingui carisma per si mateix i has de fer que tingui una relació sanguínia amb el de la primera perquè a mi m'importi lo mínim perquè m'aporti el mínim d'interès algo, quan de veritat, si vols crear un vincle, podria ser d'idees, perquè jo tinc la mateixa idea que Máximo, no necessito ser el seu fill biològic, però és que tampoc comparteix idees, hòstia, perquè és que a Gladiator 1, el personatge de Russell Crowe es caga en la puta de Roma. Exacte. Ell va allí de venjança, m'han matat la dona, m'han matat el nen, m'han robat el menjar. No, però hi ha una cosa de Russell Crowe, que Russell Crowe també vol... Bueno, el poder al Senat. El què? Vol donar el poder al Senat. Clar, perquè vol retornar a la República Romana. Però ell mata a Joaquin Phoenix i la palma allí i tan feliç. Però és que aquesta idea de no, és que de sobte aquí la idea de... Per què el fas el fill biològic? M'estàs dient que, perdó, per ser tan tècnic, però llavors Russell Crowe va ser infidel a la seva dona? Sí o no? Sí. Molt bé. Tot l'argument de soc l'espòs d'una dona morta, el pare d'un fill mort, bueno, però bé que amb la setmana de l'emperador però perquè són romans i els romans era un altre, és su societat i hay que respetar-la. Era una altra època. Mira, ho sento moltíssim, però no puc, no sé, no m'ha convençut amb és la seva cultura. Depèn massa de... Adrià, tu que saps de cine, perquè ets la persona d'aquí que sap de cine, què opines sobre això de posar els flashbacks cutres de la U? Aviam. Hòstia, és que com me pots demostrar més que no estàs fent una bona pel·li, que has de tota l'estona... Sí, els flashbacks sobren molt, en canvi sí que m'agrada que recuperin el canvi d'imatge aquest, que sí que llueix a molt 2000, que és l'època de la primera, que és quan
Està mort. Quan està mort, que tens aquella imatge que està molt ben editada. Perdó. I a més... Ben editada, si és l'anunci d'Invictus. Bueno, sí, exacte. sí, la Laura per què? Flix, que la tenim per aquí, justament al moment de veure aquella escena va dir Hugo Boss. Sí, perdó, vale, que t'he interromput. per què s'està fent això? Per què Invictus reprodueix aquesta imatge? Reprodueix aquesta imatge perquè precisament Gladiator 1 va ser tan memorable que els hi han copiat la mateixa edició de color per als anuncis de Colònia que volen representar el Roma. O volen representar coses clàssiques gregues, romanes, perquè tot per un anunci de Colònia és tot el mateix. A veure, jo vull... Sí, saps què vull dir? Totalment. Sí, té tot el sentit del món i senzillament ho està recuperant, és la seva pel·li. He de cridar l'alto, sí? Perquè... A veure, un moment. A l'antiga Roma ja s'havia inventat el futbol o no? No. Oi que no? Per què putes estan allà jugant a futbol? Què passa? I a més, com ha de ser la imatge del pringat, es posa de porter. Jo sempre he jugat a porter, i estic fins als collons de que, és que el pringat, el gordó vagi a la porteria. Mira tu pel cul, vale? Mira tu pel cul. Tota aquesta gent que diu, no, és que el pringadet a la porteria. Anem a posar el romà que sigui petit i pringat, que sempre estan a tomar pel sac. És que no estic gens d'acord. No estic gens d'acord. Això m'enfada moltíssim, t'ho juro. Perquè no saben com fer perquè empatitzis amb Paul Mescal, perquè no empatitzes en cap moment amb ell, i per això t'ha posat, no, si ha jugat al futbol com qualsevol persona d'aquí. Per mi és un intent més del director de que intentar fer que t'acaigui mínimament bé Paul Mescal, perquè és que és un... Però no té sang. Això és un problema de guió, totalment. Totalment és problema de guió, per això jo estic bastant d'acord amb el Magí. És el que jo deia de que el guió de la U, sense ser cap meravella, funciona molt bé perquè tu empatitzes amb Paul Mescal només... Ai, amb Paul Mescal, amb Russell Crowe, només amb la música. Sí. És que només amb la música tu ja entres i dius no, aquest home, jo vaig amb ell fins al final. Molt bé, per què els gladiadors van amb ell fins al final si pràcticament n'hi ha parlat també? I al final que solta un xascarrillo de bueno, si voleu, torneu a les gàbies. Sí. I hi ha un que mira el cap cap a baix i fa com... Ai, joder. Ell sempre amb les seves merdes. Lucy i les seves tonteries. Què, Lucy ni tonteries? És el primer que ho dic. Que anem a morir! Que anem a morir, penya! Motiva'm, fill de... Un cabron, i posa aquesta cara... I no us ha justejat molt el discurs? La frase, la mort no està aquí amb nosaltres. Què? Un altre punt. Però tot el discurs, o sigui, ja no és la frase. Al final. Honor i glòria, tot això... A mi m'ha faltat llatí. M'ha faltat llatí. Parlant de faltar llatí, mira, me cago en la mà. La frase en anglès. No, les frases a la paret, de l'habitació romana d'aquest nen està because no sé què, the wolf, tal. Què? In English, pit English, tio. Al segle III després de Crist. Que a més és una llengua anglosaxona. Que és dels bàrbars. És que me cago en la... Que no saben parlar. És que, mira, hi ha una tomba, a una necròpoli romana. Me poses un missatge en anglès, tio. I mira que el llatí tampoc costa tant, Hòstia. Sí, està tot en llatí. És carpe diem rosa, És dir, rosa. Atom. No, Atom no era, no? Atom, Ibus, recordo. Bueno, tot i així, ojo, vaig a fer d'advocat del diable. Vale. Quina calor. Bé. Endavant, sisplau, endavant. Sí, ui, superràpid. Sí. Protesto! Tot i així, jo me l'esperava molt pitjor. No, és que jo segueixo dient, aquesta pel·li, no, segueixo dient, no ho he dit en cap moment, però aquesta pel·li per mi funciona. Sí. La pel·lícula en si funciona, tu surts de la pel·li i dius, vale, sí. No la tornaré a veure, he vist una pel·lícula entretinguda, sí. No m'ha fet més feliç, no m'ha fet més trist, senzillament he dit, la pel·lícula està ben editada, francament. Sí. Les escenes d'acció, jo no he vist que falli res. Sí, bueno. Home, que li faltava. Pues perdona, però les escenes d'acció, mira, no sé si és edició, Adrià, però les coreografies, tio... Les coreografies hi ha cops on les passa quan a mi m'interessa no et fa res i quan a mi m'interessa amb el colze te rebento amb un casc. Tu portant un casc amb el colze t'anoquejo i quan a mi no m'interessa te fot un espadasso i no. Què? He trobat a faltar altres... És que els gladiadors hi havien de diversos tipus. El de la reixa... Sí, el que era més fort però no es movia tant. I clar, la gràcia dels gladiadors és dos tipus de gladiador diferent i que lluitin entre ells. Com les espies de veritat. Però exacte. Ridley Scott mai ha posat referències correctes històriques. O sigui, això ho sabem ja i no sempre fallen això. Potser per tant, no pots anar a veure... no? Sí, sabíem el que anàvem. Ja sabíem el que era Napoleó i li sudava totalment i hem d'acabar ja. Per tant, Pau, digue'm una cosa bona de la pel·li, si ets capaç. Digue'm una. Que acaba. Vale, perfecte. Doncs passem al baròmetre.
Perfecte, doncs molt ràpid. Notes de la pel·lícula. Comença Melero? Li havia posat 2, però després de parlar amb vosaltres, 1,5 sobre 5. Igual que l'Imperi Romà l'ha matat l'ambició. Hòstia. Jo 3 sobre 5, Beni, Vidi, sorprendimi. Jo l'he posat un 2,5, l'he provat, senzillament, ni res, ni més. Pa i circ, però de marca blanca. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Doncs moltes gràcies per escoltar-nos avui al No Som Ningú. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes, @nosomningú_oficial. I bueno, les pel·lícules que comentarem la setmana següent ja us avisarem, perquè no les hem decidit encara. No. I un cop més, moltes gràcies, Pau Corbalan, moltes gràcies, Melero, moltes gràcies, Álvaro Sánchez, que has arribat al final a la meitat del programa, a la Laura Flix, que ens ha estat ajudant avui tota l'estona, i a la Sílvia García per tirar endavant aquest programa. Gràcies a tu, company. Gràcies. I moltes gràcies a tothom que ens escolta, sigui ara en directe o en diferit. Bona nit, visca el cinema en català i visca Tarragona! Tàrraco! Visca Tàrraco, capital de l'Imperi Romà, ara i sempre!